Este lunes se juega el clásico y bueno, como jugué en los dos equipos, me han pedido que presente este especial. Un poco raro, porque yo donde triunfé fue en el Betis y el campo en el que han puesto mi nombre es el del Getafe. Ja està tot a punt, ja respira ambient de clàssic. El Barça-Madrid tornarà a paralitzar mig món en un enfrontament ple d'al·licients. Començant per la rivalitat esportiva, també sociològica, que hi ha entre els dos clubs. Continuant pels grans jugadors que han vestit la samarreta dels dos equips. Ei, però què feu? Val, ara millor. I acabant perquè serà el primer duel entre els dos grans de la Lliga que jugui en dilluns, perquè diumenge se celebren eleccions al Parlament de Catalunya. El morbo està més que assegurat. Qui es voldria perdre un partit com aquest? Viure al marge del Barça-Madrid? És ser un marginat social? Un marginat social? No m'ho plantejat mai, vull dir, no. Jo no lo tengo eso tan claro. A mi el futbol no m'agrada. Pues yo creo que sí. No, ¿por qué? Es la primera vegada que ho sento. M'és igual. Bueno, no ho sé, no ho sé. No em surt, perdona. Cap problema. Jo diré veure el partit. Futbol, re. Allà els toros. El què? Quan hi ha els toros, allà no sigui, me'n vaig. Hombre, ese partido no se puede perder nunca en la vida. Bueno, cadascú mira el que li dona la gana, vull dir. Soc italià, però és un partit que val la pena veure'l. Mira el que m'agrada i el que no. Sí, home, sí, a veure, ho deien més que res perquè pensava que era una entrevista que estàveu fent per la gent d'aquí. Ah! Conozco chicos que no les gusta el fútbol y no por eso están apartados de sociedad. Yo creo que sí. Pues era un algo marginado social. Bueno, suposo que aquella nit no trobaràs a ningú al carrer, tothom estarà, encara que no li agrada el futbol, estarà allà ficat i mirant, sí. Què vol que li digui jo? Pues que son tontos, que vayan a verlo porque eso es lo fin del mundo ya, es lo mejor. Vaya, ya no fe cas. Yo me agrada el pilotos o lo haya. Chicos, hombres, que son incluso papá, no son gay, pero no les gusta el fútbol. Nah, això no. Barça i Madrid són dos dels millors clubs de la història del futbol. Però quina diferència hi ha entre un i altre equip? Algunes de les més evidents són que el Barça vesteix de blaugrana i el Madrid de blanc. La segona, que els aficionats del Barça celebren les victòries a zona universitària i els del Madrid a la Casa de Campo. Sense oblidar que el Barça fa servir la pedrera per fabricar un equip de la casa i el Madrid per fabricar cases a seques. Tot i que segurament la més evident és la seva manera d'entendre el futbol. Mentre el Madrid tira de raça i orgull, el Barça aposta per Quim Monzó i per menjar sense pitet, o el que és el mateix, el tiki-taka. Tiki-taka. Tothom ho veu així? ¿Qué diferencias hay? Ya, ¿qué quieres decir? Bueno, que uno jugará mejor que otro. Sí, sí. A veure, el Barça juga més a pilota, toca més a pilota i potser el Madrid va més a la idea de rematar. Yo el tiki-taka lo oigo mucho, supongo que es pasarse la pelota mucho y nada más. ¿Y el Barça no juega bien? Ah, no lo sé, no lo sé. No creo. Jo crec que el Barça. Home, està jugant molt bé aquest any, he vist un parell de partits i realment gaudeixes molt veient els seus partits. No, però jo prefereixo que guanyi el Barça, perquè són de Catalunya. Perquè són catalans, que si són de Madrid, vull dir, no, m'interessa. Canvio com veig això. I hi ha alguns que són catalanes mismos, que són del Madrid. Tot això ja està. Vegada és llegar poc i marcar mucho, per lo que dicen que tiene ahora el Madrid. Home, tots. Hombre, Juanito fue un buen jugador. Yo no conec a ningú. Mucho pundonor, mucho amor propio. No, yo no. Un jugador que defendía su equipo. El Barça no. Yo apuesto por el Barça. No. Partits tan igualats com el Barça-Madrid poden decidir-se en una jugada aïllada. I aquí tenen molt a veure els àrbitres. Una de les poques coses que se li poden retreure al bo de Franco és que no va ser del tot parcial durant el seu mandat. Alguns deien que tenia una mica més de simpatia pel club blanc. Bé, algun defecte havia de tenir, no? Però i ara què? Existeix el Villarato? Els homes de negre van amb el Barça? Opinin, que és gratis. Com que hi ha el Zapatero, els àrbitres en què aniran a... No t'ho puc dir-ho. Entonces directamente no sería árbitro. Tota la vida estaven apoyats pels equips de Madrid. No lo sé, eso ya no... L'àrbit a vegades també potser sí que el compren, eh? Es sumisión, ¿eh? Ahora el árbitro que pique o no pique ya es otra cosa. Los árbitros antes puede ser que tirara un poquito más a franquismo, ¿no? Allà anaven amb la Juve, amb la Juventus, de la família Agnelli, i ara el mateix. Tot això és un teatre, també, eh? Ells també guanyaven, però després els han castigat, han hagut de baixar un any a segona. Això em sembla que amb el Madrid no ha passat, no? ¿A qué coño habéis venido aquí? Que guanyi el Barça i està allí fora, eh? ¿Cómo?
el Barça, home. Som els millors. Però el que més ens excita del gran clàssic de la Lliga són les declaracions prèvies al partit. Ho pot corroborar el traductor de José Mourinho, l'únic home que a casa seva no posa la calefacció durant tot l'hivern perquè ell mateix ja caldeja l'ambient. Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Pichi, això també és la salsa del futbol? Quina pregunta, a veure, deixa'm pensar. No, això no. Esta pregunta sí que ya es de calentar los partidos, ¿eh? Aquest Ronaldo aquest es un fantasma. ¿Él para quién juega? ¿Para el Español? Siempre está rondinando, me cago en los tíos. Es un futbolero y cada vegada que el toquen pues es queixa y protesta. Bueno, es una mica la persona arrogant y... La obligación del delantero es provocar. Mourinho es un ximo, macho. Aquell es fantasma y mig. Toda la vida ha sido. ¿O no? Es que hacemos el partido gratuitamente. Siempre está puto en fullón. Creo que es el rey de... del mundo. I sempre parlant malament. N'hi ha, que quan arriben amb aquests nivells, evidentment es donen aquest aire de superioritat. ¿Qué coño feis aquí insultando la seva gestió? ¿Vosotros ni os van ni os vienen? No sé, hay un odio... Potser molts de nosaltres voldríem ser desgraciats com ell, no? No, eso ya no lo sé, hombre. De més que la cara que fot, si tingués una botiga no aniria a comprar pa. Esto es lo malo del fútbol. Mourinho, que seas un poco más educado. Ya está. Y que guanyi el millor. I com que encara arrosseguem la ressaca de la campanya electoral catalana, no podem oblidar que la Junta Electoral ens obliga a respectar les quotes de representació en tots els vídeos, també en aquest. Per tant, dediquem els últims segons de la prèvia entre Barça i Madrid al Reial Club Deportiu Espanyol. I ho fem amb aquest fervent seguidor, un dels que més identifica l'afició blanquiblava. I saben per què? Sí, molt bé, perquè la majoria també estan tancats entre reixes. Gaudiu del partit i foteu-li el llegum! Pues nada, oye, me voy al salón, que echan Ben-Hur y Casablanca y me apetece verlas en el sofá. Sí, eso de ver los clásicos sentado es lo mío. Ya sea en el sofá, el banquillo, el graderío, da igual. Con el Barça en el corazón.